hem fet un diccionari sobre animals mitològics. Lo hem fet d'aquest tema perquè ho considerem un tema interessant i excepcional. Drac, substantiu masculí singular. És un reptil alat, gigant, carnívor i escupefoc. Sol habitar en coves protegint tesors. Aquest és el nostre diccionari i l'hem fet de persones famoses en el món. Harry Potter, substantiu masculí singular. Va posar de moda les ulleres redones. Este és el nostre diccionari de l'escola. L'hem fet en un treball cooperatiu i té definicions sarcàstiques dels terrors dels alumnes. Deure, substantiu masculí plural. Definició, tarea imposta pels professors a manera de torturar els alumnes. Quan hi ha un excés, sempre l'alumne els acaba a les 12 de la nit. Hem fet un diccionari sobre les pel·lícules. Pinocho, això és la història d'un ninot que es converteix en persona. Si dia mentires, pues el nas li anava a créixer. Bon dia, estem aquí presentant el nostre diccionari del carrer. Ens ha costat molt fer-ho, però al final ho hem aconseguit. Vaig a llegir ara unes definicions. Cani, persona de barri que molesta perquè posa la música en el cotxe molt forta, substantiu masculí. Paperera, objecte metàl·lic que la gent ignora, substantiu masculí. Nosaltres hem fet un diccionari de pel·lícules de Disney. Com per exemple hem ficat la pel·lícula de Ratatouille, que el seu protagonista és Remy, un ratolí amant del bon menjar que sempre ha somiat ser cuiner, que és substantiu propi i masculí del singular. I Alfredo, que és un xic que entra a treballar a la cuina d'un famós restaurant de París i que fa amic i que es fa amic secret de Remy, que és substantiu propi del masculí singular. Nosaltres hem fet un treball sobre el col·legi. Bany, substantiu masculí singular, únic lloc on es pot descansar. Este és el nostre diccionari de col·legi. Bolígraf, masculí singular, objecte que deixa als alumnes sense mans. Este és el nostre diccionari sobre les marques. Adidas, substantiu masculí, associació d'idiotes dispostos a superar-se. Este és el nostre diccionari de la publicitat. La definició més graciosa del nostre diccionari és la de Samsung S7, masculí singular, i la definició és que és millor arma voladora que quan toca a terra explota, perfecte per atacar els enemics. Aquest és el nostre diccionari temàtic, va de sèries de televisió. Una de les nostres definicions és Gran Germà. Gran Germà és una sèrie que tracta sobre uns canis que es posen a una casa sense mòbils i es dediquen a insultar-se fins que a sol es quede un. 3. Hem fet un diccionari temàtic dels contes. 3. Una de les nostres definicions és Sonic, substantiu masculí, que és un eriçó blau que va més ràpid que la cua de Mercadona. 3. Hem fet un diccionari dels futbolistes de tot el temps. Una de les nostres definicions és Kaká, substantiu masculí, exjugador del Real Madrid i Milan, nom semblant a aquesta cosa que ix pel culet. Anem a presentar-vos el diccionari temàtic nou que ha salgut de Star Wars. Conté totes les definicions dels personatges de les pel·lícules 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Una de les nostres definicions és Darth Maul, masculí singular, assassí mut que pareix un diable amb punxos.